Hola, som la Rosa i l'Abel. Us presentem el quadern Ortoeixida 6. L'objectiu d'Ortoeixida 6 és treballar l'ortografia valenciana per sisè de primària. Al quadern Ortoeixida, l'alumne treballa en paper de manera evolutiva i deductiva. A més, el quadern Ortoeixida gaudeix d'un suport de recurs digital per l'aula. Tindreu accés directe des del vostre ordinador. Cada docent disposa del seu entorn privat, que podrà accedir-hi amb un codi individual. Us presentem les eines digitals d'Ortoeixida 6. Ara accedim al llibre digital de sisè. Al primer recurs trobarem el quadern digitalitzat, tal com el seu solucionari. El segon recurs són els audiodictats. I el darrer recurs són els exclusius de docència i són el quadre competencial i els indicadors operatius. Us fem un petit resum dels recursos. Per fer treball d'aula a la pissarra digital hi trobareu el quadern digitalitzat pàgina per pàgina i el seu solucionari. El següent recurs és audiodictat. Aquí l'alumne llegeix, prepara, escolta i corregeix els audiodictats. I amb l'àudio va fent les parades oportunes per poder donar temps a que l'alumne treballi. D'altra manera, l'àudio seguit està pensat perquè pugui fer la correcció. El darrer recurs és exclusiu per docència. Aquí estem davant del quadre competencial, és a dir, és una graella de qualificacions. Pot ser que es quedi dintre de la plataforma amb un PDF editable, dintre del vostre entorn privatiu, seria aquesta, o si no la podeu imprimir i teniu en paper. El darrer i últim recurs d'Ortoeixida 6 són els indicadors operatius. Editorial Nadal és conscient que estem davant d'un quadern de 48 pàgines d'ortografia valenciana, però això no ens ha pres que vulguem fer-vos els indicadors operatius per facilitar la feina al moment d'avaluar l'alumnat. D'aquesta manera, trobareu a dintre de la plataforma els indicadors operatius unitat per unitat. Creiem que Ortoeixida és una molt bona eina per treballar l'ortografia valenciana de manera individual, evolutiva, en paper i de manera grupal a la pissarra digital. Gràcies. Gràcies.